L'actualitat és moment de xerrar amb la Victòria Maldi, que crec que està molt ben acompanyada. Crec que sí, mem. Aquí estàs, Victòria? Aquí estàs, Victòria? Mira, estic ben enrevoltada, perquè ells són els guanyadors del creuer que van donar dilluns, que els hem volgut posar cara, els han convidat a venir. Vicente Amores, benvingut. Tenim a sa dona, Ana Marisol, a sa filla, Ana Marisol, i a sa filla, en José. Han vengut tots perquè els han convidat i volem donar-li enhorabona en persona. Sí, enhorabona. De fet, de sa festassa que van celebrar aquí l'altre dia. Qui se'n va al final de creuer? Tots dos. Vosaltres dos? Vosaltres dos, sí. Que bé. Que pensava que portava l'altre. Que pensava que portava l'altre. Ho voleu veure? Sí, sí. I home, nervis. I quan deim ja el municipi? El mitjón gran, que... Amb 1.200 habitants, ja... Ja ve nocions. Mitjón gran... Mòbil. Ai, que bé. Ja sí que paro. I ho vareu fer beníssim. De fet, jo crec que havíeu practicat, no? Sí. Tota la setmana entre nosaltres mos feien la broma que quan mos telefonàvem de... Vol res? I crec que Marisol, a més, que sol ho veure i vetres i cada dia. Encara vos pot tocar una altra cosa. Sí, no, tots seguim arreglant. Amb la sort que teniu. Seguirem telefonant. Bé, moltes gràcies, eh? Moltes gràcies per tot. Moltes gràcies per tot. A veure-mos i... Anem amb altres temes, no? I bon viatge, sí, però seguim amb més temes. I si abans hem vist en Raül a Fornalutx, ara el tenim a Solla, per veure com se fa un dolç quasi únic. Les garrobetes del papa només els trobàvem a Solla i a Sineu. Raül, bon vespre. A veure, què són les garrobetes? I de mira, Victòria, les garrobetes del papa són això que tenim aquí. Així que no ho remogueu, perquè tot d'una tornem i acabem aquestes garrobetes del papa de Solla. Fins ara. Au, idò. Fetes en directe. Molt bé, gràcies, Raül. I en esport de Ciutadella, a Menorca, tenen una nova amiga. És una tonyina d'uns 2 metres de llargari, que ja fa, no sabeu, cada dia. I ara arriba el moment de retreure un homenatge a un dels dissenyadors espanyols més importants de tots els temps. Xerram de Cristóbal Valenciaga. I les encarregades de fer-ho han estat les alumnes de l'Escola de Disseny de les Illes. Marina Andreu, bon vespre. Bon vespre, Victòria i d'escultor d'aquestes obres d'art, però en aquest cas fetes en tela. Totalment, Marina, a més de veres. Bueno, fem una petita pausa per la publicitat, però no vos mogueu, perquè encara han de tornar amb en Raül, a veure si ja tenen cuites aquestes garrobetes del papa, i els han de tastar també, i moltes més coses. Fins ara. I nosaltres seguim aquí en directe cada dia, falta un quart per les 8, i... Vos donàvem a conèixer ara una curiosa iniciativa que han posat en marxa des de fa unes setmanes una jove parella de Palma. Han aprofitat la terrassa del seu àtic, que mira cap a la plaça de Cort, per posar una frase que convidi a la reflexió. La nostra companya Ariadna Alfonso ha estat amb ells, mirau. Molt bé. I tornem en directe fins a Solla, a veure si ja tenim cuites aquestes garrobetes del papa. Raül, ja les poden tastar? Ara ja sí, Victòria, ara ja els podem... Au, ja ho sabeu, garrobetes de papa de Solla. Au, idò. Boníssimes. Boníssimes, no? Molt bon profit, Raül, gràcies. I avui vespre arriba un nou capítol de Tira, Tira, Ivetres. Avui visitant la muntanya més alta de la Serra de Llevant, la Talaia Freda. I nosaltres no tenim temps per més, m'ho hem d'anar, però fins demà. Que ho passeu bé.